Calixto Vieito ja va dirigir Juan Echanove a Plataforma, de Michel Houellebecq. És sens dubte l'actor idoni per un viatge com el que proposa el poema musical que és Desaparecer. Un viatge al costat més fosc de l'ànima humana a través de fragments de contes i poemes d'Edgar Allan Poe en versió castellana de Julio Cortázar. Echanove assumeix les personalitats turmentades dels narradors i protagonistes de contes com el dimoni de la perversitat, el corb o el gat negre. Amb aquest darrer relat, que apareix íntegre, el muntatge arriba a un dels seus clímax. Hubiese querido librarme del monstruo si hubiese sido capaz de hacerlo. Representaba, digo, la imagen de una cosa atroz y siniestra, la imagen del patíbulo. Hay algo de gótico en Poe, hay algo de ese terror negro, ¿no?, que es lo inmediato que aparece, pero yo creo que en Poe lo que hay es una infinita soledad y un alma atormentada que intenta destruirse sistemáticamente. Tan important com Echanove és Majka Makowski. La mallorquina de pare macedoni signa 10 composicions especialment concebudes per a l'espectacle. La seva presència va més enllà de la interpretació musical. Somos asesino y asesinada, a amor y amada, sueño e infinito. Somos la niebla, somos la perversión, somos la atracción del abismo. Desaparecer, en al·lusió al nihilisme que impregna l'obra, és també el títol del disc que ha gravat Makowski. La d'ahir va ser l'última estrena de la darrera temporada de Calixto Vieito com a director artístic del Romea. La que engega al setembre és ja cosa de Julio Manrique, qui per cert dirigirà l'espectacle inaugural. Us ho ha explicat Víctor Giralt-Jonama.